l'essència històrica de la ciutat és tan ambigua com la mateixa figura de la bèstia. La Cuca Fera, amb cos de tortuga i cap de felí humanitzat i de geni canviant, té tan aviat llança foc com aigua, tan aviat clava queixalades com obsequia caramels a la quitxalla. La Tarasca actual és del 1993 i expressa el seu tarannà equívoc en el seu ball amb música del Quim Soler. Llança foc, allarga el coll i mossega amb un so xordidor el ritme de les percussions que s'endolceixen amb uns tocs de gralla i de tant en tant atura el seu ball enfollit, llança aigua o caramels. Els portadors de la Tarasca de Barcelona són de l'Associació de Geganters, Grallers i Bestiari de la Barceloneta, la Tarasca. La Tarasca, el bestiari de foc d'aquest seguici popular.